Aquesta segona clau que tractarem avui és innovació, d'on venen les idees. Hi ha aquell tòpic que les empreses són conservadores, sobretot les grans companyies, i a vegades les petites empreses o mitjanes també ho són, i que costa molt innovar. Com s'ha de fer? I com s'ha de fer bé? Perdent la por, que no hi hagi aquella sensació de que ens podem estimbar, doncs hem convidat 3 persones que durant la propera estona en saben molt d'aquest tema, de la innovació, i em sembla que els hi traslladaran un missatge optimista, com estem llançant avui en aquesta jornada, de que no tinguin por, però sobretot a fer-ho bé. Per tant, comencem amb aquesta de les primeres ponències. Començarà el senyor Alfons Cornella, que és president d'Infonomia, i quan acabin farem una mica de col·loqui, esperem que agafin molts apunts i que tinguin moltes preguntes. Continuem. Gràcies. Molt bé. Molt bé, moltes gràcies. Bé, espero que en aquests minuts puguem compartir algunes idees sobre en què consisteix innovar, que és un camp d'extraordinari interès i que en els últims mesos, anys, està canviant d'una mena de màgia, d'una mena d'art, a alguna cosa més tangible i més procedimental. Veureu que la manera que ho enfoco és que innovar en realitat és un fenomen fet entre persones. En moltes ocasions he pogut dir que la innovació no existeix com a tal cosa, sinó que el que existeixen són els innovadors. El focus de la innovació és els innovadors. La frase, per tant, de tuit és aquesta, la innovació no existeix, són els innovadors. I intentarem demostrar-ho. De fet, si haguéssim d'explicar d'on surten les bones idees, el llibre ja està escrit. El llibre és un llibre de Steven Johnson que es diu així, Where Good Ideas Come From, que està traduït al castellà i que fa un repàs al llarg de la història de com s'han produït les idees. Hi ha 7 maneres bàsiques com es generen les idees: l'error, la casualitat, la insistència, la combinació. Hi ha 7 maneres bàsiques de com es generen les idees. Però volia aquí aportar d'alguna forma l'experiència de 15 anys d'estar fent projectes d'innovació amb empreses, més de 100 durant aquests 15 anys, el que hem après. Crec que una cosa que hem après, que és molt senzilla, és que la innovació són 3 coses que han d'estar molt ben lligades entre si. I tenim un problema, que és que pensem que una de les 3 és la important, que és les idees. De fet, fixeu-vos que ens han demanat que parlem d'innovació des d'aquest títol de d'on surten les idees. I us haig de dir que el problema de la innovació no és les idees. O sigui, les idees és facilíssim de trobar. O sigui, posem a tots els que esteu aquí amb una quantitat adequada de pòstits a la mà i surten idees. És a dir, és una qüestió de quan vols invertir en pòstits. Però idees no és el problema. Les idees surten de la gent, i de la gent posada en una circumstància concreta, combinar-los entre si. El problema de la innovació no és tenir idees. El problema de la innovació és com les idees es converteixen en algun valor per a algú. És a dir, que el que se t'ha acudit és d'utilitat per a algú. I parlarem una mica més d'això amb alguns exemples. La clau de la innovació és valor. I per tant, jo reconvertiria el que ens han fet l'encàrrec a no dir d'on surten les idees, sinó com generem valor, que és en realitat la clau de la innovació. I això no és suficient perquè, per molt que facis idees que siguin de valor, si no genera resultats, doncs no funciona. Especialment si ets una empresa. És a dir, hi ha molts casos d'innovació que és una idea molt interessant, que aporta valor clar al mercat i que és incapaç de generar un valor pel conjunt dels clients. Tot això, a més, ve lligat per una gestió. És a dir, la innovació és una disciplina, és una forma de fer que ha de lligar aquests 3 elements. Això és el que vull explicar. Vull explicar d'on surten les idees, com es converteixen en valor i com es fa per tenir resultats. Tot i que l'últim element hi dedicaré poc temps. Respecte a les idees, hi ha una cosa fonamental, especialment pels joves de la sala, que és les idees no surten de tancar els ulls i imaginar-te coses del buit. No. Les idees surten justament de tenir els ulls molt oberts. I de tenir els ulls molt oberts i observar el món en clau de coses que es poden fer millor. Un exemple preferit en aquests últims mesos, i potser algú ja me l'ha vist, és aquest d'aquí. És
el Dyson per secar-se les mans a un lavabo públic. Bé, fins que no ha sortit aquest aparell que et permet assecar-te les mans de veritat en 10 segons, fins que no ha sortit la possibilitat de posar allà i assecar-te les mans, hem considerat que assecar-se les mans a un lloc públic era impossible. És a dir, acabaves anant a buscar el paper higiènic, acabaves posant-te les mans a la butxaca, ho confessis o no, perquè consideraven que era impossible assecar-se les mans. Ha hagut d'aparèixer un enginyer que s'ha plantejat això com un problema per resoldre-ho, d'acord? És a dir, la primera forma evident de generar idees és observar el món des del punt de vista dels problemes i intentar-los resoldre. Aleshores, per què dic que el missatge és especialment important pels joves? Perquè si creieu que tots els problemes del món ja estan resolts, crec que us equivoqueu, quasi totes les coses del món no es fan de la manera que es podrien fer millor i, per tant, són un problema a resoldre. M'agradaria ensenyar-vos un altre exemple que és claríssim, que és l'exemple de com paguem un supermercat. O sigui, és anacrònic. O sigui, que hagis de posar tots els productes en un gran calaix metàl·lic, que ho hagis de treure tot per escanejar-ho a través d'una màquina, per tornar-ho a posar a bosses, és clarament un problema. És a dir, és un problema que fem tots cada dia i que és absurd. O sigui, és tan absurd que en el moment que algú apareixi amb una solució, pensarem que havíem perdut l'enteniment. El problema dels problemes és que no els veiem com a problemes fins que algú no els resol. Per tant, com es generen idees? No abdicant dels problemes, és a dir, no considerant que el que tens davant és irresoluble. Aquesta és una de les formes que nosaltres al llarg dels anys hem vist com més interessant per innovar. Les idees surten de tenir els ulls molt oberts, d'explorar el món localitzant problemes, caçant problemes. En aquest sentit, us puc dir que una de les maneres, i abans crec que algú ha dit, i ho he sentit i m'ha alegrat sentir-ho, que cada vegada més innovació té una relació molt directa amb la tecnologia. O sigui, cada vegada més la innovació és saber llegir les oportunitats de la tecnologia, tenir els ulls oberts al que la tecnologia proposa i poder-la aplicar. De fet, us poso un exemple molt extrem, que és quasi més màrqueting, comunicació no profunda que innovació en si, però que permet veure fins a quin punt les coses canviaran. Això és una proposta real d'una empresa de Sydney de com repartir productes per la ciutat a través d'un dron, a través d'un d'aquests petits aparells. Aquí, en aquest cas concret, parlen de llibres. Clar, això quan veus això penses, vaja, s'han begut l'enteniment, però la realitat és que és un problema distribuir productes de poc volum a una ciutat. O sigui, és més fàcil distribuir-lo amb això que distribuir-lo en una furgoneta o distribuir-lo amb una moto o una bicicleta. És a dir, les idees surten de llegir problemes i les idees surten d'estar molt atent a les possibilitats de la tecnologia i barrejar les dues coses. Quins problemes tenim, quines solucions podem donar de formes diferents. Insisteixo en aquest tema perquè després de tants anys d'experiència segueixo veient que les empreses no estan preparades o no entenen la importància d'explorar el món. Fins al punt que a vegades quan les empreses tenen algú que dedica unes hores, ja no dic al dia, a la setmana a explorar, es segueix considerant que perd una mica el temps. És a dir, que dedicar un temps a llegir, a moure's per internet, a veure què s'està fent, es considera com un exercici de perdre el temps o com un exercici, diguem, innecessari. I és més necessari que mai. No pots innovar si no mires. I si no ets capaç de detectar problemes dels teus clients. Per tant, posat en vermell en el sentit que una de les formes claríssimes de generar idees és estar molt atent als problemes dels teus clients. Molt bé. En aquest sentit em permeto posar una cosa que pot semblar aquí una cunya, però publicitat no ho és, honestament, i és que aquest any hem tingut l'ocasió de treballar amb aquesta idea concreta de detectar problemes per un projecte educatiu per estimular els nanos a les escoles a que detectin problemes. És un projecte per estimular l'emprenedoria a les escoles i que bàsicament parteix de detectar problemes. O sigui, als nanos no se'ls explica què és una empresa, sinó que els diu, detecta un problema
i en equip l'has de resoldre. I perquè veieu que hi ha metodologies molt clares per generar idees des dels problemes, fixeu-vos com els entrenem a veure coses que no són fàcils, que no són còmodes, que no són ràpides, que no són barates, que no són ecològiques, i a través d'aquest mecanisme, com molts altres que es proposen en aquest projecte, els nanos detecten que al seu voltant hi ha moltes coses no barates, no còmodes, etc. Vull dir amb això, per tant, que hi ha metodologia per detectar problemes al teu voltant. I que no és una qüestió que al matí, quan estàs a la dutxa, se t'acudeix una idea. És a dir, si creieu que innovar és tenir idees a la dutxa, teniu la meitat de la raó. És veritat que pots tenir una inspiració, però la innovació és cada vegada més una qüestió de disciplina, una qüestió de mètode, una qüestió d'equip i no una qüestió que esporàdicament se li acudeix a algú. La clau del tema d'innovació és el valor i, per tant, com es generen idees m'importa, però m'importa molt més com tu detectes que aquesta idea és de valor per a algú. I això, bàsicament, vol dir una altra cosa que les empreses fem molt poc, que és invertir en entendre la psicologia de la gent. Perquè, bàsicament, el valor és una qüestió, és una percepció de la persona. És a dir, per a determinades persones una cosa és de valor i altra no. I us poso dos exemples molt interessants, em sembla. Un és un exemple històric, que és l'exemple d'Easy, d'Easy.com. Molts de vosaltres coneixeu aquesta empresa per una companyia aèria que és EasyJet. Però la base d'aquesta empresa, en el moment que neix, és una simple qüestió. És per què és tan difícil fer determinades coses? Per què és tan difícil demanar una pizza? Era. Per què és tan difícil demanar un hotel? Era. Per què és tan difícil llogar un cotxe? Per què és tan difícil comprar un bitllet d'avió? I d'aquesta pregunta que es van fer fa uns quants anys surt tot un concepte d'empresa basada en la simplicitat. Aleshores, hi ha gent que fer-ho simple i barat és valor i hi ha altra gent que fer-ho simple i barat no és un valor, sinó que el que volen és la complexitat o el que volen és que sigui car. Aleshores, entendre la psicologia de la gent és una forma necessària per poder generar idees. I després un exemple de les últimes setmanes, que a més jo crec que serà revolucionari, sigui d'aquesta forma o d'una altra, que és l'exemple d'OnlyCoin. OnlyCoin és un producte que acaba de sortir que respon a un problema que tenim tots, especialment els homes, i que es tradueix en això. Es tradueix en que durant tot el teu dia portes a sobre una cosa així amb 20 o 25 targetes. O sigui, ara la porto a la jaqueta, si la portés aquí encara seria més prominent. Portem 20 o 25 targetes a sobre nostra i resulta que una sèrie de gent, uns emprenedors, han dit «Ostres, això és absurd, anem a posar totes les targetes en un sol objecte». Bé, OnlyCoin és això, és aquest objecte que teniu aquí al costat on tu vas posant totes les teves targetes. De fet, a través d'un lector en el teu telèfon mòbil llegeixes la targeta, la incorpores en aquesta única targeta i només fas servir una i en cada moment esculls quina targeta és la que estàs utilitzant, sigui una targeta de fidelitat, etc. Sembla que estigui venent aquest producte, no estic en absolut. Però és un exemple de la quantitat de possibilitats d'innovació que hi ha simplement pensant en clau de valor. Fixeu-vos si és de valor això, que quan ho han llançat fa, crec que una setmana o dues, surt a l'estiu com a producte físic, o sigui, ara només estan acceptant peticions, o sigui, el que siguin preordres. Fixeu-vos que en 40 minuts van aconseguir les preordres de tot l'any. És a dir, tot el que volien aconseguir des d'ara fins al moment en què llançaven el producte es van satisfer en 40 minuts. La qual cosa vol dir que hi ha grans possibilitats d'innovar estant molt atent a coses que la gent considera que és valor negatiu. Portar una cartera amb 20 targetes a sobre és valor negatiu. Canviar-ho per un producte que només en té una és valor positiu. Per exemple, un altre cas històric molt interessant és algú se li va acudir que això d'internet podria servir per vendre productes. I el primer que vam pensar és que eren productes digitals i resulta que una de les coses que funciona millor a internet és la venda de productes físics, com per exemple roba. Diries, roba? En el seu moment, una empresa com Zara, després de molts anys de dir que no vendrien per internet i que la seva aposta era una aposta de botigues físiques, llença la seva tenda virtual i pràcticament en mesos es converteix en la primera botiga virtual del país.
Aleshores, això vol dir que hi ha una sèrie de gent que comprar roba a través d'internet és un valor. Si voleu un valor més extrem encara, és Zappos, que és aquesta empresa americana que ven sabates, ara ven moltes altres coses per internet, la va comprar Amazon fa uns mesos i en aquests moments ven 1.000 milions de dòlars cada any amb sabates i productes relacionats amb el vestit. Això vol dir que per determinada gent és valor comprar el producte per internet, d'acord? Aleshores, la manera de tenir idees és, de nou, entendre la psicologia de la gent i entendre que és molt important no el què, sinó altres coses com el com. Per exemple, això és tret de fa unes setmanes d'una farmàcia a San Francisco. Fixeu-vos, la idea és, aquí et pots vacunar del grip i si resulta que et vacunes en aquest lloc del grip, doncs tens un 20% de descompte de tots els altres productes que puguis comprar a la farmàcia. Per tant, tu pots posar la vacuna a qualsevol ambulatori, a qualsevol lloc, però és molt més fàcil que te'l posis a una farmàcia que està al carrer, perquè passes per allà i dius, ostres, i a més em fan un 20% de descompte als productes farmacèutics. És a dir, les idees no és només tenir el què, sinó pensar de quina forma aquella idea portarà valor a la gent. El valor del per mi, cada vegada més. És a dir, com tinc una idea que es converteixi en un producte personalitzat. Per exemple, Nike acaba d'anunciar que en els propers mesos avançaran la línia de la producció personalitzada de sabates. Això que veieu aquí, aquesta sabatilla, està fabricada amb una impressora 3D. És a dir, ja no és un producte de manufactura en el sentit convencional, no és una cadena de producció, sinó que està imprès un únic exemplar a través d'una impressora 3D que capa a capa va depositant el material per fer-la. Absolutament personalitzada, una sabatilla que, a més, tu mateix pots dissenyar i, en aquest sentit, per tant, el valor és el de la personalització. Com és, per exemple, el valor del quant. És a dir, en un moment de crisi té sentit que canvis els models econòmics. Per exemple, gimnasos a moltes ciutats que han canviat el model i que en comptes de pagar una quota fixa per anar al gimnàs, cosa que és un problema en un moment de crisi, doncs s'adonen que perfectament el model pot ser viable si passes a un model de quota zero, no? O aquest altre, que és un dels meus preferits, que és algú que ha donat la volta al que és una assegurança d'automòbil, veient que en aquests moments, posant una espècie de caixa negra a l'automòbil, tu pots veure com condueix cada persona i la tarifa que paga, el preu que paga, és un preu que està relacionat amb la seva conducció. I, a més, amb 3 passos, com veieu. És a dir, 1, posa l'aparell, 2, condueix, i segons com condueixis, 3, pagaràs una tarifa o altra. És a dir, que tenir idees no és estar a la dutxa que se t'acudeixi una cosa, sinó estar molt atent al que fa en un moment determinat que una persona li dongui valor o no a la proposta que li fas. I finalment el valor del qui, que crec que és molt interessant en el sentit de la generació d'idees, perquè avui en dia, per primera vegada a la història, qui genera idees és qualsevol persona. És a dir, no hi ha un laboratori dintre de l'organització, sinó qualsevol persona. Aquest és el meu exemple preferit de fins a quin punt la gent pensa millor que qualsevol laboratori. Això que veieu aquí és una solució a un problema que tenim tots, i molts dels joves de la sala es veuran reflectits, que és que tenim habitacions tan petites que no podem ni penjar la roba. No ens cap ni una cadira per penjar la roba. I aquesta solució molt creativa, que és agafa una cadira, la talles i la poses que sembla un acte surrealista, sembla un quadre de Magritte, de la cadira ficada a la paret, és la resposta dels hackers d'IKEA. IKEA té una col·lectiva que es diu IKEA Hackers, que són gent que es dedica a comprar productes d'IKEA i manipular-los, fent canvis genètics en els productes, posant potes d'una taula amb un prestatge per veure què surt. I és una solució dels hackers d'IKEA que IKEA hi ha posat al seu catàleg digital perquè és una resposta molt concreta a un problema. Per tant, d'on surten les bones idees? De la gent, i cada vegada més de tota la gent. Per anar acabant una mica, voldria dir-vos que tot això que sembla com que surt del no-res, l'experiència ens diu que no és veritat i que innovar requereix procediment, i requereix disciplina, i requereix mètode. És allò que atribueixen a Edison, però que segurament també ho té algun altre a la història,
que també ho ha dit Picasso, em sembla, que és que les idees o la innovació té un 1% d'inspiració i un 99% de perspiració, de suor. És a dir, realment, si no t'agafa preparat, com deia el Picasso, no innoves. Per tant, hi ha molt de mètode. I a mi m'agrada molt utilitzar la metàfora de Jules Verne perquè crec que és bastant això. O sigui, la innovació és bastant una combinació d'un acte molt humà, que és la imaginació, és un acte molt incontrolable, molt de la dutxa, amb tecnologia, amb mètode, amb disciplina. I gestionar aquests dos elements és extraordinàriament complicat. De fet, a nosaltres ens ha costat anys arribar a un producte que es diu Verne, que tradueix exactament això. És una metodologia que porta a poder innovar. No he vingut aquí per explicar això, però sí, el que vull llançar és la idea que si no tens un mètode per arribar a una conclusió, no innovaràs de manera adequada. Sí que vull dir que detectar els problemes i oportunitats d'una organització de forma sistemàtica és bàsic per poder innovar i que això requereix eines tan conegudes com el Canvas de l'Alice Osterwalder per determinar què fas bé, què no fas bé, què podries fer millor i que al final el que has de fer és organitzar gent a la teva organització per poder innovar. És a dir, la innovació és bàsicament organitzar equips molt orientats a la localització de problemes i oportunitats i a treballar de manera creativa per donar la volta a les respostes habituals. Com algú ha dit relativament recent, innovar consisteix en donar solucions elegants a problemes ben identificats. Per tant, la innovació és tenir idees al voltant de la identificació al voltant del món. Jo crec que la idea del valor de l'equip en innovació és clau, o sigui, les idees surten de la gent i potser el que podríem debatre és sobre si és un equip estable, o sigui, hi ha un equip d'innovació a l'organització o es fa ad hoc, aquí podríem discutir molt, depèn del cas, és un equip intern o és un equip extern, hi ha moltes variacions d'això, però el que sí que us puc dir és que les idees surten de gent estructurada amb disciplina, amb un mètode barrejat amb la imaginació esporàdica per arribar a una conclusió. Molt bé. I no puc acabar sense dir una cosa en la que estic treballant des de fa uns anys i que em sembla molt important, i és que crec que les bones idees en els propers anys sortiran de la combinació d'empreses. És a dir, és de col·lisionar dues empreses d'on surten idees molt noves. Bé, la idea és que quan tu estàs a una empresa en un determinat sector durant molt temps, la teva ment s'asseca. I s'asseca vol dir que acabes pensant sempre de la mateixa forma, amb les mateixes solucions. És un fenomen absolutament natural, que és molt difícil pensar de forma diferent quan fa molts anys que treballes a un determinat sector. Aleshores, cada vegada més veiem al món exemples de combinacions genètiques entre empreses insòlides. Una de les meves preferides és aquesta d'aquí, que és què es pot fer quan tu combines un refresc amb una cadira. Això, fa uns anys, ens ho haguessin ensenyat i haguéssim pensat que era una mica absurd. O sigui, en el mecanisme porterià, que abans també s'ha parlat de la competència, parlar que tu podies fer una cosa amb un de fora era bastant absurd. O sigui, el que havies de gestionar és tu contra la resta de l'univers. En canvi, una empresa que és una icona com Coca-Cola i una altra empresa que és Emeco, que és una altra icona americà, que és la cadira Navy, doncs van arribar a la conclusió que podien crear un espai imaginatiu nou combinant-se fent una cadira de plàstic vermella, que és una nova icona americana que a més té l'avantatge que està feta amb 111 ampolles de Coca-Cola reciclades i que llença al mercat un missatge de ara el que toca és ser ecològic, ara el que toca és no llançar aquestes ampolles a un abocador, sinó fer un producte que a més és una icona com és la cadira Navy. Aleshores, d'aquestes combinacions d'empreses en què a més apareixen tercers, com aquest cas d'aquí, en què la tecnologia per fer això possible va ser desenvolupada per BASF, és una cosa que em sembla molt important i que me'n permet arribar a una conclusió que vull llançar, que em sembla que és útil, que és que al món hi ha en aquests moments una onada molt important, tot i que emergent,
que diu que les idees vindran de petits grups de persones que de forma molt energètica posen en qüestió les regles del joc en tots els sectors. Fixeu-vos que al llarg de la història hi ha hagut unes onades d'innovació molt clares. La primera és la de l'inventor solitari, és a dir, Edison, un geni que es dedica a inventar coses. La segona onada és la segona del laboratori corporatiu. O sigui, aquestes són les formes de generar idees al llarg de la història. Una, un geni. Dos, un laboratori. Posem molts diners i inventem el transistor. Bell, anys 50. La tercera és Google, és Venture Capital. És un conjunt de joves que reben molts diners i amb allò desenvolupen una nova idea. I la quarta, que sembla que està venint, és la d'empreses grans que tenen mercats al món que busquen una relació diferent amb petites empreses molt àgils per donar la volta al que passa en un sector. La idea, per tant, és que qualsevol empresa es converteix en una incubadora. Abans el Quim Faura ha parlat del cas de Wayra, que em sembla un cas molt destacable a tot el món, i aquesta seria la idea. La idea és com tu aconsegueixes que al teu voltant hi hagi un conjunt d'empreses, algunes d'elles sortint de la teva pròpia gent, és el que ha fet Nokia amb Nokia Bridge, és un conjunt d'estímuls a la gent que havia treballat amb tu perquè munti petites startups al teu voltant, amb l'objectiu que al final tu siguis una empresa al centre que té mercats i al teu voltant hi ha una sèrie d'empreses que generen idees que tu pots incorporar als mercats. Fixeu-vos el cas de Nike, que és molt clar, amb la seva iniciativa Fuel Lab, que és una llença a 10 startups el següent repte. Mireu, jo m'he inventat una pulsera, la pulsera Nike, que és la que ells volen convertir el Fuel Band com un nou paradigma de la forma de seguir el teu estat de salut, és un mena de sensor de diverses variables de la teva salut, i ells llencen la idea que a 10 startups els demanen que durant un temps treballin buscant aplicacions d'aquesta pulsera que a ells no se'ls acudeixen. Per tant, d'on sortiran les idees en els propers anys? D'equips interns estructurats amb mètode per resoldre problemes dels clients i segon, de grans empreses que es rodegen com si fos un sistema d'un àtom amb electrons al voltant del nucli, on una empresa que té mercat es rodeja d'empreses que tenen idees amb l'objectiu que aquestes idees arribin més fàcilment al mercat. Aquesta és, per tant, la conclusió. Innovar o generar idees és gestionar molt bé aquesta relació entre aquests tres elements, tenir idees que detectis a través d'un mecanisme quins són els problemes dels teus clients, idees que generin valor per les persones a les que vols fer arribar la teva proposta, de forma procedimental, de forma metòdica, sigui quin sigui el model, amb l'objectiu que els equips treballin en forma de prototips. No he pogut dedicar temps aquí a un fenomen que és molt important en la generació d'idees, que és el del Lean Startup, que és un mecanisme pel qual, en lloc de pensar en projectes molt llargs, costosos i complexos, penses en una màquina constant de prototipatge. Però aprofito per dir-ho aquí. És a dir, com es generen idees? Jugant. Jugant a resoldre problemes amb nous prototips, veure com funcionen, què diu la gent, llançar-los, si no funcionen, modificant-los i anant avançant. I al final es generaran idees a través de noves relacions entre grans empreses i petites. Abans he tingut ocasió d'explicar a la ràdio una metàfora que fa molts anys que existeix i que ara torna a aparèixer, que és la metàfora de les mosques i els elefants. Com es generen idees? Doncs amb grans corporacions que són elefants, que tenen mecanismes complexos, i mosques que van donant voltes i que posen en qüestió les regles del joc dels sectors. I això és el que volia dir. Moltes gràcies. Gràcies, Alfons Cornella. Disciplina, mètode, equip. Ara és el torn de Javier Marcipar, director de Simne Tecnologia. Després serà el torn de Francesc Sarbió, que és director general de LinkedIn Espanya, que estic convençut que molts de vostès tenen el seu perfil penjat en aquesta xarxa i potser han trobat feina fins i tot gràcies a estar-hi. Per tant, fem aquestes dues ponències i després obrirem un torn de col·loqui.
Bueno, gracias. Buen día a todos. Les cuento un poco mi historia. Yo hice una etapa de investigación en la universidad, luego he montado mi propia startup y desde hace un par de años estoy dirigiendo una empresa de transferencia de tecnología. Entonces, lo que os vengo a contar un poco es otro origen de las ideas. Son las ideas científicas que están en las universidades y en los centros de investigación, y estas ideas cómo pueden pasar al mercado y qué es lo que nos podemos encontrar. Creo que es otra fuente de ideas muy importante. Primero me gustaría hablar de las motivaciones. Las motivaciones de los científicos, los que investigamos o investigan, es diferente. No es poner ideas o tecnología en el mercado, sino que es la naturaleza misma de respondernos preguntas de cómo son las cosas, cómo funciona la naturaleza, de tratar de descubrir el porqué de los fenómenos físicos o científicos. Y en este sentido hay varios ejemplos en la historia. Por ejemplo, Marie Curie, que es esta foto, es una de las personas que, fue de las únicas que obtuvo 2 premios Nobel en 2 disciplinas diferentes. Pero no fueron los responsables de que su trabajo llegue al mercado. Existe otro mundo que es muy bien representado y comentado por Alphonse, y que ha introducido a Thomas Edison, de casualidad. Es una de las personas más innovadoras que podemos encontrar en la historia. También generando unos avances tecnológicos muy grandes, pero con impacto en la sociedad. Él lo que buscaba no era responder la pregunta de por qué las cosas son de una determinada forma, sino tratar de cambiar la vida de la gente, tratar de convertir cualquier idea en un producto o en un servicio que sea útil para las personas en el día a día. Y Thomas Edison ha creado no solo la lámpara o la bombilla, que es por lo que más se lo conoce, también el coche eléctrico, el fonógrafo. Bueno, hay una infinidad de inventos y es uno de los fundadores de General Electric. Entonces, aquí podemos ver 2 mundos muy separados, con 2 motivaciones muy diferentes. Por un lado tenemos la ciencia y los investigadores con su investigación, sus productos y su forma de ver la vida. Y por otro lado, la gente, los innovadores y las empresas que quieren convertir el mundo en algo diferente, en algo mejor, y proponernos nuevas formas más eficientes y mejores de hacer las cosas. Y entre estos 2 mundos hay un gap. La investigación está pensada para responder preguntas, y del otro lado tenemos gente que quiere convertir o que está intentando dar respuestas a una serie de preguntas. Y ese gap tiene 2 partes, porque hay una maduración necesaria de la ciencia para que sea entendible, para que sea explicable y para que sea interesante para las compañías. Y una vez que quienes están en el mercado, en la industria o intentando innovar, lo entienden, lo ven y lo tienen probado y se sabe que eso puede ser útil, recién ahí se puede adoptar para convertirlo en productos. Entonces, la pregunta es cómo funciona el sistema y cómo podemos saltar ese gap. Está claro que la ciencia tiene unos agentes, que son los centros de investigación y las universidades y los investigadores, que es una gran parte donde se realiza, y está financiada por proyectos competitivos, por proyectos en general promovidos por los estados en distintas formas. Y del otro lado tenemos compañías pueden ser pequeñas, grandes, startups, incluso de tecnología, que se financian fundamentalmente de vender, más allá de que temporalmente se pueden financiar de otra forma, pero son las ventas, somos los clientes los que terminamos adoptando las soluciones. Hay una parte de este recorrido que es la parte de la innovación, que muy bien lo ha comentado Alphonse, que sí que se puede entender y se puede financiar a través de los mecanismos que todos conocen de innovación. Hay empresas que tienen sus departamentos de innovación, de transferencia de tecnología o de adquisición de tecnología, y lo pueden hacer mejor, peor, pero todos estamos trabajando en este camino, en innovación sistémica, en coinnovación y demás. Pero sigue habiendo un gap, que es cómo convertimos
la ciencia y la idea hasta un punto de que alguien esté dispuesto a invertir en eso para seguir empujando y tirando de esa tecnología para que se convierta en un producto. Y ahí es donde entran unos agentes que no son muy conocidos por ahora, por lo menos aquí, pero en otros países sí, que son las empresas de transferencia de tecnología de las universidades y de los centros de investigación. Estas empresas son empresas propiedad de las universidades, propiedades de los centros, y que tienen una misión muy importante, que es la de completar este proceso de maduración de la tecnología. Tienen que ser capaces de motivar a los investigadores para que su ciencia llegue al mercado, tienen que ser capaces de madurar la tecnología, de ofrecerla, de financiar ese proceso y de hacer que una investigación se convierta en un producto, casi producto, que una empresa sea capaz de adquirir y fomentar en el mercado. En este sentido, hay dos grupos de activos que pueden ser explotados en los centros de investigación. Por un lado están las capacidades de los equipos y por otro lado la tecnología, la ciencia que se ha creado y que ya existe. Si nos acercamos a ver qué podemos hacer con las capacidades de los equipos que tenemos, pues lo que podemos hacer son contratos de servicio, pedir ayuda y formar equipos de desarrollo. Y si nos acercamos o queremos ver lo que hay hecho y qué tecnología hay en el formato que puede hacer, pueden ser software, patentes, fórmulas matemáticas, algoritmos, pues se nos abren dos caminos, que es buscar una licencia de tecnología o, en vez de licenciar la tecnología y que una compañía se haga cargo totalmente del desarrollo de esa tecnología, crear una empresa en conjunto y capitalizar ese aporte tecnológico como parte de la compañía. Luego existen fórmulas intermedias, evidentemente, que puede ser un desarrollo que luego se convierte en propiedad intelectual o en parte de participaciones, pero el modelo puro va por aquí. Es un modelo que en muchos países está funcionando muy bien. Hay universidades, como puede ser la de Princeton, por ejemplo, que prácticamente el 60% de su ingreso, de su gasto en I+D lo cubre con licencias de tecnología. Y no es su fin. La universidad no busca ganar dinero con la tecnología de forma directa. Lo que busca es dar un servicio a la sociedad, enseñar, educar y crear ciencia. Pero hay oficinas de transferencia de tecnología que lo están haciendo tan bien que son capaces de motivar, de mover este sector, de conseguir inversiones y de madurar tecnología para llevarla al mercado de una forma eficiente. Hay algunas que lo hacen mejor, otras peor, algunas que les interesa más y otras menos. No existen para esto las universidades, obviamente. Y un poco es lo que os quería transmitir. Brevemente, que hay mucha ciencia y hay mucha tecnología en las universidades y en los centros de investigación. En particular en Cataluña, como todos seguramente sabéis, hay unos ratios fantásticos de publicaciones científicas, hay distintos parámetros en los cuales se puede medir la evolución científica y también hay muchas ganas de innovar y muchas compañías que necesitan enriquecer sus productos y sus servicios con tecnologías que hay. Y yo creo que el canal correcto es buscar estos catalizadores, estas empresas de transferencia de tecnologías o departamentos, acercarse a ellos y tratar de hacer un buen proyecto conjunto en la modalidad que sea. En nuestro país esto está evolucionando, cada vez hay más, nosotros somos un ejemplo, cada semana visito otra empresa diferente de este sector y que lo estamos intentando hacer lo mejor que podemos. Y hay otros países en los que lo vemos y lo están haciendo muy bien y estamos aprendiendo. Y un poco creo que es otra respuesta, ¿no? Hay otras ideas que pueden venir de aquí. Creo que el approach correcto es ir por este lado. Y bueno, es lo que os quería transmitir. Gracias. Bon dia a tothom. Moltíssimes gràcies a ED, a Tribuna Girona, per convidar-me
a presentar avui. És un autèntic plaer. M'agradaria començar per fer alguna cosa una mica atípic amb un esdeveniment d'aquest tipus, però és que no m'he pogut resistir de cap manera. A la de 3, Lluís... 1, 2, 3... Fantàstic, aquesta estarà a les xarxes d'aquí res. Molt bé. L'altra cosa és que hem convidat algú a parlar d'innovació, d'on venen les idees, i possiblement no sóc la persona més acurada, perquè sóc bastant poc innovador, però vaig dir, deixa'm pensar, faré alguna cosa molt innovador i he decidit venir sense suport en PPT, inclús el conseller portava una diapositiva avui, jo no. Llavors em van comentar també l'organització, em van dir, sisplau, explica una mica quines són les innovacions que ha portat LinkedIn al mercat. Vaig dir, en 15 minuts? Complicat. Llavors m'agradaria una mica començar a l'inici, explicar una mica com va començar LinkedIn i com totes aquestes innovacions que hem posat en la nostra plataforma han nascut. Tot va començar fa 10 anys només, a finals del 2002. LinkedIn només era un concepte en el cap del nostre fundador, Reid Hoffman, i va pensar que en el mercat, sobretot de les xarxes socials, podies compartir amics, podies compartir fotos, podies estar en xats, però faltava un espai en el que es poguessin relacionar els professionals. I això no li havia demanat ningú. De vegades, la innovació precisament està en veure una necessitat que no és existent en el moment. I així va ser com va néixer LinkedIn. La missió de LinkedIn en aquell moment era connectar els professionals de tot el món per fer-los més eficients i exitosos en el que fan. I a dia d'avui la missió segueix sent exactament la mateixa. Llavors, quan contractem gent a LinkedIn, pensem en 5 dimensions diferents. La primera és contractar gent innovadora, però contractar gent innovadora no fa tampoc que siguis innovador o que portis a algun mercat que creï una diferència. La segona és gent que tingui visió, és el que comentava abans. És gent que pugui avançar-se, anticipar-se amb unes necessitats que no necessàriament existeixen en el moment. La tercera és sentit del negoci. Si tens una idea molt innovadora, però és un negoci que no és sostenible, tampoc funcionarà. Si recordeu als finals del 90, amb el boom, amb la bombolla de les .com, hi havia moltes empreses que deien sí, és que per cada euro que inverteixo em perdo la meitat. Però puc compensar-ho fent molt volum. No ha funcionat gaire bé. Hi hauria una quarta, que és dotar aquesta idea d'infraestructura. Sense la infraestructura necessària perquè sigui un negoci escalable, perquè sigui un negoci que si tot va creixent com esperes, puguis aportar els nivells de suport necessaris. I per últim, i potser la més interessant o més important, és contractar gent que sigui capaç de fer que les coses passin. Perquè algú que sigui capaç de veure un mur davant i trobar alternatives per passar pels costats, per dalt o travessar-lo, segur que serà capaç de trobar gent innovadora, serà capaç de trobar gent amb visió, serà capaç de trobar la infraestructura. Si trobes algú que tingui els 5 components, contracta'l, perquè segurament és Bill Gates o alguna persona d'aquest tipus. Aleshores, de la manera que innovem, jo penso que té molt a veure en com entenem la companyia. Perdó. Com us deia, tenim només 10 anys de vida. En aquests 10 anys ara estem al voltant, no arribem encara als 5.000 treballadors a tot el món, però ens seguim considerant com una startup i seguim pensant com una startup. I aquest concepte és bàsic i us explicaré. La cultura de la nostra companyia, tal com ho entenem nosaltres, no és un cartell que enganxes a les parets de la companyia perquè la gent ho llegeixi. La cultura de la companyia nosaltres l'entenem com la identitat col·lectiva de l'empresa a la que aspirem ser. I en aquest cas, la paraula aspiració cobra una importància molt rellevant.
Si tu li dius a les persones de la teva companyia qui sou, ho poden veure i dir, sí, això està molt bé, però no som això. En canvi, si li dius què aspira a ser, llavors trobes que la implicació del treballador és molt més important. I aquesta implicació és clau, perquè totes les innovacions que hem portat a terme han vingut dels treballadors de la companyia. Però per això hi ha unes quantes claus que són molt importants. I la primera és permetre als treballadors que puguin prendre riscos intel·ligents, però que puguin arriscar-se. Durant el transcurs, aquests 10 anys, ens hem equivocat moltes vegades, moltes, però de tant en tant n'encertem alguna, i aquesta és la que potenciem. Però si més no, ens assegurem que quan no l'encertem, que sigui un risc acotat. I és d'aquesta manera que han sortit totes les innovacions que hem fet, LinkedIn Today, la manera d'oferir notícies personalitzades a cada un dels nostres membres, recomanacions, grups, etc. El programa Influencers, suposo que tots ho heu vist, on tenim gent com Barack Obama o molts d'altres. I tot això són idees que en algun moment va tenir algun treballador de la nostra companyia. Com ho fomentem? Un cop al mes, un dia sencer al mes, sencer, tots els treballadors de la companyia ens dediquem a pensar. Deixem el que estem fent i ens dediquem a pensar. I si hi ha 4.000 i pico persones pensant, de tant en tant surten idees. I aquestes idees les deixem que les desenvolupin i que les presentin a un comitè. En aquest comitè està el nostre CEO, el nostre director de tecnologia, el nostre director d'operacions, i ho presenten com un business plan. Els que s'accepten, i en aquest equip els deixem que desenvolupin aquesta idea i els donem tota la infraestructura, tots els recursos necessaris per fer-ho. Ho pilotem, normalment en entorns acotats. Per exemple, si tots recordeu el programa de recomanacions, segur que tots heu recomanat algú o s'ha recomanat algú, això ho vam pilotar a Nova Zelanda. Perquè llavors teníem un número d'usuaris reduït, ara ja tenim 1 milió, però llavors només teníem el Frodo i 4 més. I a partir d'aquí, una vegada comença a funcionar, després és quan podem llançar-ho a tota la plataforma a nivell global. Com us comentava abans, l'important en aquest cas és permetre que cada treballador pugui prendre aquest risc. En el meu cas, per exemple, si jo vull fer una campanya o vull atacar el meu mercat d'una manera diferent, m'ho permeten. Si després dic, nois, això va anar fatal, aprenem-ne i millorem-ho. Però quan una cosa va bé, després es pot replicar a escala. I és el model de viralitat que sempre utilitzem a LinkedIn. Com us comentava, una cosa és la cultura i una altra cosa són els valors de la companyia. Si li pregunteu a qualsevol treballador de LinkedIn, a qualsevol país del món, quin és el valor principal de LinkedIn, tots us direm, sense dubtar-ho ni un segon, que l'usuari és el primer. Els valors de la companyia és la fundació sobre la qual prenem decisions cada dia. Si tenim una nova idea, si tenim una nova estratègia que volem posar en marxa, el primer que ens preguntem és quin impacte tindrà això en l'usuari final. Si no és l'impacte que desitgem, no ho fem. Perquè l'usuari, l'experiència de l'usuari, és el que ens dona valor. Sense tots vosaltres, sense tots els nostres usuaris, que a dia d'avui ja són 259 milions d'usuaris a tot el món, això no seria possible. I és per això que estem tenint aquest creixement, dotant cada dia els usuaris d'allò que necessiten. Perquè us fa una idea de magnitud, és un creixement de 2 usuaris cada segon. Per posar-ho en dimensió, és com omplir el Camp Nou amb usuaris nous 2 cops en un dia. És bastant. I a tot això hi arribem, com us deia, permetent que cada treballador de l'empresa pugui arriscar-se a innovar, pugui arriscar-se a pensar i dotant de la infraestructura necessària per dur-ho a terme. Una altra vegada, les idees molts cops no és necessàriament allò que ens estan demanant. A vegades les idees venen de coses que encara no existeixen. Si no fos així, LinkedIn no existiria avui en dia.
I amb això ho deixo. Moltíssimes gràcies a tots. Francesc, et deixem, però ara ens agradaria que continuessis aquí amb el col·loqui. Ara es tracta de que obrim aquest temps de reflexió, de col·loqui, de que puguin intercanviar les idees. Molta gent segueix opinant a la xarxa, diuen algunes de les frases claus que s'han anat dient i molta gent que ens segueix a casa des de streaming. Ara em deien que centenars de persones s'estan connectant a través de la web de l'AED, a través de la web de Tribuna de Girona, a través de Ser Catalunya o a través del Diari de Girona. Tots ells també els saludem, que vol dir que tenim un auditori molt més ampli que el que estem avui aquí asseguts a la ciutat de Girona. Ja ho saben, poden aixecar la mà, s'acostarà un dels nostres hostessos i hostesses. Aquí davant tenim una pregunta. Gràcies. Bon dia. Bé, moltes gràcies. En primer lloc, enhorabona als organitzadors i a l'Associació Espanyola de Directius. La meva pregunta va adreçada bastant en especial al senyor Cornella, però a tots tres en general, i també m'ha suscitat aquesta pregunta la intervenció d'abans del senyor Cantera. La pregunta és en relació al sector públic, innovació i sector públic, i intel·ligència col·lectiva i sector públic. Jo crec que el concepte d'intel·ligència col·lectiva em sembla especialment productiu per aplicar-lo en aquest sector, però no sé si en algun entorn, segurament en el nostre més proper poc, però potser en altres països, en altres entorns, s'està aprofitant o hi ha experiències per aprofitar aquesta intel·ligència col·lectiva al servei de la millora d'un sector evidentment millorable. Tots ho poden ser, però aquest és evidentment millorable. Si ens en poden explicar alguna. Excusin perquè he oblidat presentar-me, em dic Pia Bosch i soc regidora de l'Ajuntament de Girona. Gràcies. Gràcies, Pia. No és un tema del que sigui expert, però hi ha dues coses que voldria comentar. Una és l'alcalde de Nova York, en Bloomberg, abans que ho hagi deixat de ser-ho, va llançar una iniciativa que consistia en una mena de crida d'idees per resoldre els problemes habituals d'un ajuntament de mitjanes dimensions, que no era el cas de Nova York. El que és notable d'aquesta crida a l'acció per trobar idees innovadores per resoldre els problemes de les ciutats és que ho finançava amb la seva pròpia butxaca. O sigui, Bloomberg posava uns diners de la seva fortuna per innovar en el sector públic. Em sembla un cas singular del reconeixement que problemes n'hi ha i que ens hem de posar a pensar sobre com canviar-lo. L'altra cosa que es podria comentar és que jo crec que on es troba més innovació en el sector públic ve dels ciutadans, ve de persones que s'organitzen per resoldre de manera molt pragmàtica necessitats del territori, no esperant que es resolgui des de la iniciativa pública. Aleshores, hi ha molts exemples al món. A Holanda n'hi ha un molt conegut, que ara no recordaré exactament quin és el nom. A Anglaterra hi ha un que es diu Space Hive, com el d'un eixam d'abelles, Space Hive. Hi ha un altre que es diu Neighborly, que són plataformes en les que els ciutadans, a través de crowdfunding, es posen d'acord per resoldre necessitats del territori sense esperar que l'administració ho faci. Per tant, em sembla molt interessant que el cas de Bloomberg és des de la perifèria del sistema, el cas d'aquestes altres que dic són des de la perifèria del sistema buscant rapidesa i acció ràpida. En el cas, per exemple, d'aquestes plataformes, a vegades es reconeix al ciutadà la seva participació simplement posant el nom en l'acció que es fa. A Holanda, per exemple, recentment s'ha fet un pont en una ciutat i la manera de recompensar els ciutadans que han posat diners és que el seu nom apareix en unes laminetes de fusta, el nom de totes les persones que hi han participat. Crec que són dos exemples i jo diria que és... A veure, que en teoria de la innovació, que ja comença a haver-ne una, si una cosa sembla clara,
és que és molt difícil innovar des del centre d'un sistema perquè genera anticossos. Per tant, és més fàcil que la innovació en el sector públic es produeixi des de la perifèria, que no vol dir la perifèria geogràfica, sinó des de llocs que no ataquin directament a les maneres de fer, a l'status quo, a un establishment, a les maneres habituals en què la gent que són els agents del sistema saben fer. Per tant, conseqüència, més experiments. O sigui, el que necessitem és experiments on es pugui canviar la forma de fer, de donar serveis als ciutadans. Señor Marcipar, ¿cómo se puede innovar desde el sector público? Que nos preguntaba la concejal de Girona. Bueno, ¿hola? Sí, se escucha. Bueno, evidentemente creo que el principal papel del sector público para la innovación es fomentar políticas que ayuden a que la gente y las instituciones innoven y se pongan ideas en el mercado. En este sentido he tenido la suerte de ir a conocer modelos. Hace 2 semanas, junto con una delegación de Cataluña, por ejemplo, en Israel, y viendo cómo el gobierno ha sabido crear un ecosistema, o lo he visto también en Suiza o en distintos sectores, en distintos estados en Estados Unidos, y creo que tiene un papel fundamental el Estado. Eso le retorna, porque le retorna como fuentes de trabajo, le retorna de distintas formas, ¿no? Y luego creando instituciones y fortaleciéndolas. Como he explicado, en mi actividad veo las empresas y las instituciones de transferencia de tecnología. Creo que hay que fomentarlas, tienen que ser muy activas y tienen que ser capaces de atraer capitales para poder evolucionar no solo les idees que estan en el mercat, sinó la ciència. El senyor Cornellà volia afegir alguna cosa. Sí, és que m'he deixat un exemple que crec que pot ser rellevant per novedors, i és Las Vegas, la ciutat de Las Vegas, vol reinventar-se. I la forma en què ho ha fet és a través d'una fundació que es diu Reinvent Downtown o alguna cosa així, que ha estat patrocinada justament per Zappos, que és aquesta empresa de venda de roba que va tenir el seu origen a Las Vegas. A mi em sembla extraordinari que una empresa que ha nascut a una ciutat es comprometi amb la ciutat generant un nivell de discussió i de debat públic-privat per repensar el que és un downtown. O sigui que crec que en aquest sentit la innovació vindrà de la col·laboració amb el sector privat, segur. Més preguntes a la sala, aquí a la sala Montsalvatge de l'Auditori de Girona. Ens agradaria que també els joves tinguéssiu la valentia d'aixecar el dit i de poder fer preguntes a 3 ponents que no els torneu a tenir la setmana vinent, en principi no ho tenim previst. Sí. Et volia fer un comentari molt breu en relació a aquesta pregunta també. Una altra de les coses importants per poder innovar en sector públic és escoltar la indústria. Molta de la indústria ja està innovant per vosaltres. No sé si vosaltres ho coneixeu, però, per exemple, l'empresa líder mundial Vot per Internet, per poder votar per Internet, no sé si ho sabíeu, però és catalana. Està fent eleccions a Estats Units, a Austràlia, a Noruega, i malauradament aquí no és massa coneguda. A vegades escoltar la indústria, per exemple, pot aportar moltes idees, molta innovació també en el sector públic. El senyor Cornellà parlava de la voluntat de les empreses d'escoltar dins, d'escoltar fora, també ens ho han repetit, escoltar el món, que ens poden arribar moltes idees, ho escoltàvem amb la ponència interior. Vostè també parlava d'escoltar dins l'empresa, però les empreses a vegades són hermetismes on costa molt, i segurament molta gent d'aquí que no tenen els càrrecs directius de dalt de tot, tenen idees i no saben com canalitzar-los, tenen por que potser generaran competència dins altres directius, o si són persones que acaben d'arribar i són júniors, ni s'atreveixen encara que vegin que les coses podrien funcionar millor, tot i equivocar-se. Com es fa perquè la gent sigui valenta per poder fer això dins les empreses sense por a represàlies, també? És una qüestió de sistema i de voluntat. O sigui, el primer és que l'empresa tingui realment la voluntat de que la seva gent contribueixi, i això no té per què ser sempre així. És a dir, que hi ha empreses que no tenen aquesta voluntat.
Jo, els casos en els que he treballat, està claríssim en el moment en què el directiu principal s'involucra amb això. O sigui, està claríssim i és una diferència substancial. I quan no s'involucra, quan no hi ha aquesta barrera? Quan no s'involucra és molt complexa i jo diria que molt difícil que es pugui produir. En aquest sentit, quan has comentat el tema de LinkedIn com altres empreses que dediquen hores lliures a poder treballar, és un cas singular que no és habitual a les empreses convencionals. Aleshores, jo diria que, si em permeteu ser una mica políticament incorrecte, i em dirigeixo ara a una part de la sala, que és la dels joves, el missatge aquí és, quan escolliu una empresa, escolliu-la entre altres coses. Jo diria que principalment perquè és una empresa en la que es pot innovar. O sigui, a vegades els criteris són uns criteris purament econòmics, de dir, és que em pagaran molt o poc, i al final el que interessa realment és que en aquella empresa puguis innovar. És un criteri ja de selecció d'on vols treballar. Fins i tot si tenen la sort de poder obtenir aquesta feina, que és un moment complicat. Sí, però això, diguem, el moment econòmic és el que és, però el moment econòmic canviarà i en aquell moment és en el que això serà cada vegada més important. Un lloc en el que es pugui innovar. A LinkedIn, com ho feu això perquè la gent que vol aixecar el dit no tingui por i no hi hagi aquesta competència que parlàvem? Sí. Com comentava abans, nosaltres dediquem dies, però en aquest cas no són lliures. Són dies de feina que les dediquem a que la gent pugui pensar, pugui aportar idees i pugui desenvolupar-les. I s'escolta la gent jove o la gent júnior, igual que un sènior, sí? Absolutament. Un dels punts importants de la nostra cultura, possiblement el que més, és transformació. I transformació ho entenem sota 3 dimensions. La primera és transformació de cada individu, del més júnior al més sènior. És donar la facilitat a totes les persones dins de la companyia que es puguin desenvolupar professionalment en la direcció que vulguin. Pot ser LinkedIn o en un futur pot ser en un altre lloc, però sempre portem aquesta base perquè puguin fer-ho. La segona és la transformació de la companyia i sense les idees de tots els treballadors és molt difícil. I la tercera és com transformem el món, com entre tots aportem idees perquè el món sigui un lloc millor. Javier. Quería volver a comentar sobre la pregunta y lo que ha comentado Alfonso. Creo que hay 2 factores muy importantes y que al menos los he visto en otros sitios y creo que aquí se está haciendo cada vez más y más. El primero es el ecosistema. Es que es muy importante en todo el proceso tanto de innovación, de transferencia, de inversión, es tener un ecosistema potente que tenga casos de éxito, que los entienda y que tengan visión como ecosistema. Y el ecosistema está formado por industrias, está formado por capitales y está formado por ideas, por tecnología y por ciencia. Y todo eso hace un cóctel que ayuda muchísimo. Y el segundo punto, que es también muy importante, es el riesgo, es la percepción de riesgo y el miedo a no asumir o a asumir riesgos. Porque al final todo esto se trata de ponerse y hacerlo, ¿sabes? Y eso también creo que es un mensaje para la gente joven, ¿no? Que hay que ponerse, hacerlo, no tener miedo, pero tratar de acercarse a los ámbitos donde te pueden ayudar, donde no vas a estar solo y donde hay un ecosistema funcionando. Francesc. Sí, volia afegir una cosa molt ràpida, sobretot per totes aquelles empreses que no estiguin fomentant la innovació a tots els nivells de l'empresa. I és una frase d'en Steve Jobs, visionari on n'hi hagi, que deia: jo no contracto gent intel·ligent per dir-los el que han de fer, jo contracto gent intel·ligent perquè ens diguin què hem de fer. Tenim una pregunta aquí sobre. Aquí dalt, vull dir. Perfecte, si et pots presentar. Sí, hola, jo em dirigeixo a l'Alfons, em dic Mireia, vinc de l'Escola d'Art d'Olot, i havíem entrat una mica en el debat de la manca de gestors del disseny en les empreses, no? I una mica la meva pregunta és quin paper creu vostè que té el disseny en tot aquest món de les idees i la innovació? Tenim diversos alumnes de l'Escola de Disseny d'Olot que també ens acompanyen avui. El disseny és un mecanisme per traduir les idees en valor. O sigui, la forma en què una idea pot ser percebuda de més valor és, entre altres coses, a través del disseny. És la forma que tu adaptes aquella abstracció a una utilitat, no? És la forma en què tu converteixes en una forma
en una funció, en un instrument, en un servei. I en aquest sentit la seva funció és bàsica i creixent. Sobretot quan la gent va canviant la seva sofisticació i requereix que coses o productes que utilitzava d'una determinada forma l'utilitzi d'una altra. L'única advertència que m'agradaria fer és que acostuma el disseny a quedar-se només amb una qüestió només de la forma, és a dir, una qüestió estètica o una qüestió simplement cosmètica, quan la veritable potència del disseny és la resposta al que espera una persona d'aquell producte. És a dir, jo penso que quan més vosaltres, com a professionals del disseny, entengueu què és el que les persones esperen d'aquell producte i aneu més enllà, per tant, del que és la mera percepció estètica, millor. Hi ha un compromís entre valor i disseny, valor percebut pel client i el disseny, creixent en el món. I, per tant, teniu unes grans oportunitats i quan més entengueu el negoci del valor percebut pel client. Ens deixarem segurament alguna pregunta en el tinter. Farem com en la sessió anterior, si algú té qualsevol dubte o vol traslladar, ens ho trasllada a l'organització, els hi farem arribar als nostres 3 ponents i molt amablement els hi contestaran les qüestions que facin falta. Només agrair aquesta ponència, aquesta conversa que hem mantingut i les 3 ponències, al senyor Alfons Cornella d'Infonomia, Javier Marcipar de Simne i Francesc Arbiol de LinkedIn. Un fort aplaudiment per ells.